Em dic Lara Arenós, tinc 24 anys i jugo d'aler. Tinc una luxació bilateral de cadera congènita des que vaig néixer. M'ho va recomanar la doctora de rehabilitació de l'Hospital Sant Joan de Déu. Em va recomanar fer esport, vaig provar el tennis i el tennis taula i al final vaig acabar provant el bàsquet en cadira de rodes i va ser el que més em va agradar i amb el que em vaig quedar. El bàsquet Girona perquè la Laia Planella era la segona entrenadora de la selecció catalana i després d'apretar una miqueta, al final em va acabar convencent per venir al bàsquet Girona a jugar. Ser l'única noia de l'equip, la veritat és que no m'importa gaire. Al final estem jugant a un esport i és igual quants nois o quants noies hi hagi. Sí que és veritat que a vegades sí que m'agradaria que hi hagués alguna altra noia i tenir una mica més suport femení, però estic contenta igual i m'ho passo bé amb els nois. Que ho provin, que s'hi llancin i que si no els agrada sempre poden canviar. Hi ha molts esports per persones amb discapacitat, d'equip i també individuals, que poden anar provant i segur que hi haurà alguna cosa que acabarà agradant a aquella persona.